nostre compromís és que aquest cos sigui una realitat el més aviat possible, perquè és una necessitat. Hem posat, com dic, tots els fonaments. Els fonaments no és només la feina tècnica com a departament i com a govern amb les diferents àrees, sinó també els consensos que hem construït al voltant d'aquesta proposta. Hem de tenir aquesta capacitat que dèiem de retenir talent existent, de donar confiança i garanties als treballadors, no? I aquest talent que hi ha i professionals que hi ha a l'administració. Durant 200 anys hem seleccionat, format, acompanyat els servidors públics com si tots fossin iguals i fessin tots el mateix, perquè més o menys era així. Necessitem especialitzar aquestes persones, per tant, seleccionar-los diferent, formar-los diferent i acompanyar-los diferents perquè cada cop faran funcions més complexes. Això és el que estem fent en general a l'escola, amb un canvi de model i en particular amb el cos d'acció exterior. És una proposta ferma que ha de contribuir a donar una solució sòlida, robusta a la nostra acció exterior, perquè, insisteixo, és necessitat de país i esperem que ben aviat puguem fer, no?, reblar només aquest últim pas, que és una aprovació definitiva el més aviat possible al Parlament.